jo crec que sí, que és un projecte sòlid perquè és una suma de voluntats, una suma de persones, una suma d'idees i crec que és un projecte molt sòlid el que estem aconseguint. Jo crec que és creïble sobretot perquè és una cosa de tots, és una cosa de tots els ciutadans que estem a Torrent i que cadascú té dret de dir el que vol. I la suma d'aquestes voluntats crec que és el que va ser que siga creïble, és una cosa de tots. Cal confiar perquè crec que és hora ja que hi hagi un canvi a Torrent i crec que durant molt de temps baix unes polítiques molt repressives i crec que és hora que tots els ciutadans de Torrent demanem el que vulguem. Per una ciutat que garantisca la justícia social, guanyem Torrent. Guanyem Torrent per ser més sensibles al patrimoni urbà, natural, agrícola, lingüístic i històric del nostre poble. Guanyem Torrent per fer una ciutat més habitable i més humana. Guanyem Torrent. Tu tens un cor tan gran